Exercicis de genoll 2. Els objectius són enfortir i estirar la musculatura, tot readaptant el tendó a la càrrega progressivament. Millorareu la funcionalitat i estabilitat del genoll per tornar a l'activitat laboral i esportiva sense dolor. També és recomanable fer activitat física aeròbica. Mentre realitzeu els exercicis, notareu molèsties lleus, però no heu d'arribar al dolor intens. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Exercicis d'enfortiment progressiu. Quan pugueu fer-ne un correctament i sense dolor, passeu al següent. Recolzeu l'esquena a la paret i feu una passa endavant. Rellisqueu cap avall fins on us permeti el dolor sense sobrepassar l'angle de 90 graus de les cames. Mantingueu la posició i torneu al punt inicial. Ajupiu-vos fent un petit squat traient la pelvis lleugerament cap enfora i sense aixecar els talons del terra. Podeu posar-vos davant d'un mirall per vigilar que els genolls no vagin endins. Recolzeu un peu sobre la cadira. Flexioneu el genoll del davant mantenint el cos ben dret. Pugeu i baixeu en vertical. Col·loqueu alguna cosa sota el taló per tenir-lo elevat. Ajupiu-vos a peu coix fins on pugueu. Després, recolzeu l'altre peu al terra i torneu a posar-vos drets. Estiraments. Boca amunt, agafeu una cuixa i estireu el genoll tot el possible, portant el taló cap al sostre i la punta del peu cap a vosaltres. Notareu tibantor a la part posterior de la cama. Dempeus, agafeu-vos el peu i porteu-lo cap a la natja. Els genolls han d'estar junts i la pelvis endavant, amb el cos ben dret. De genolls, avanceu el peu fins a posició de cavaller. Empenyeu la pelvis endavant amb el tronc ben dret. Heu de notar tibantor a la zona inguinal. Una altra opció és estirar-vos a la vora del llit. Porteu el genoll de dins cap al pit. Deixeu caure l'altra cama per fora del llit i mantingueu l'estirament. És molt important que mantingueu els estiraments el temps que us indiqui ell o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.